Anem a fer aquí el doble minitram, vale? En recordeu-vos que són sempre 3 vots. Han canviat l'escola per jornades completes d'esbarjo. Són els nens i nenes que participen al Campus Olímpia, un programa municipal que ofereix activitats esportives per gaudir de la primera part de les vacances. El centre esportiu La Marbella, per exemple, s'hi fa trampolí i llit elàstic. A part del futbol i els altres esports que estan com més vistos també, als nens els agrada i combines també la carrera, la cursa, amb el salt i ja ho acabes amb la caiguda de la colxoneta que es tiren, es rebossen. Hi ha qui tot just comença a familiaritzar-se amb els salts. El que m'agrada més són el trampolí perquè pots fer mig gir sentat, la voltereta. M'agrada molt saltar i cada any vinc i m'agrada molt. I també perquè hi ha moltes amigues meves. I hi ha qui ja apunta maneres. Jo veig més difícil que altres esports perquè has de ser més elàstic, però quan portes temps és més... li vas agafant pràctica. En aquests campus doncs, venen nens de tot Barcelona, de fora de Barcelona, que poden compartir espais i vivències diferents. Intentem transmetre valors a través de l'esport, companyerisme, el respecte uns als altres, respecte pel material, el coneixement amb molts monitors, som un equip de treball de més de 40 monitors, i la convivència entre uns campus i uns altres. El Campus Olímpia es pot fer per setmanes i cada 7 dies es tria una activitat esportiva diferent. Aquesta canalla s'està introduint en l'atletisme. Perquè m'agrada molt i he nascut per fer esports. Perquè m'agrada córrer i jo vull ser ràpid quan sigui gran. Jo que porto el grup dels petitons, ja veig algun nen que té una energia i que fa totes les proves superbé. La campanya de vacances d'estiu de Barcelona ofereix una àmplia oferta d'activitats educatives i esportives als infants i adolescents fins a finals de juliol. Tot l'imprescindible per gaudir del merescut temps lliure.